Són parlamentaris d'una democràcia amb una llarga tradició. Aquests diputats que s'asseien el 29 de juliol als escons del Parlament de Catalunya són representants de les cambres federals dels Estats Units. Eren a Barcelona per participar en un fòrum sobre les revoltes àrabs i el seu impacte a les regions del Mediterrani. Aquesta trobada l'organitza des dels Estats Units la Fundació de Líders d'Assemblees Legislatives, amb la col·laboració de l'Institut Europeu de la Mediterrània. Hem vingut a Barcelona fonamentalment perquè Barcelona ja està considerada la capital del Mediterrani. I aquesta capitalitat implica saber què està passant al Mediterrani, implica que els països venen aquí per saber què està passant, entre altres coses, en el món àrab i en el que està denominant-se la primavera àrab. Abans de començar la jornada, la presidenta del Parlament, Núria de Gispert, va rebre els organitzadors del fòrum. Hi era també l'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol, que va pronunciar la conferència inaugural. De Gispert va afirmar que per Catalunya el Mediterrani és un pont que pot afavorir el contacte econòmic, cultural i demogràfic entre les seves dues ribes. La presidenta del Parlament va demanar a Europa que reaccioni davant de les revoltes àrabs. La regió mediterrània està trasbalsada i no podem restar en absolut indiferents a aquesta situació plantejada pels diversos aixecaments als països àrabs i les seves causes profundes de caire polític i socioeconòmic. Jordi Pujol va analitzar els països del nord d'Àfrica. L'expresident va destacar l'evolució positiva del Marroc o el potencial econòmic d'Algèria. En canvi, va qualificar la situació a Líbia de desastre i va considerar Egipte la gran decepció del món àrab. Pujol també pensa que Europa no hauria de donar l'esquena a aquests països. Underdevelopment, demographic explosion, great migration, and a third point which can be also dangerous, radical ideologies. Europe has not been interested by these questions. In my opinion, it has been a great mistake. Bishara Hader és director del Centre d'Estudis i Recerca del Món Àrab Contemporani de la Universitat de Lovaina, a Bèlgica. Hader va publicar l'any passat el llibre El món àrab explicat a Europa. En la conferència que va oferir, va parlar sobre les causes que han provocat la primavera àrab. Los jóvenes árabes han dado la prueba que como todos los jóvenes del mundo están indignados por regímenes autoritarios, cleptómanos y corruptos, han con mucho coraje, mucho sentido de dignidad, se han movilizado para acabar con las dictaduras y con los sistemas autoritarios, está pagando un sacrificio enorme. Entonces el mundo europeo tiene que conocer las realidades del mundo árabe y no simplemente ver el mundo árabe a través del prisma de la inmigración, del prisma de la religión. Randa Ashmawi és una periodista egípcia que ha viscut de prop la revolta al seu país i s'ha convertit en una veu eloqüent a favor dels canvis democràtics a la regió. La periodista va parlar en la seva conferència sobre quins són els reptes de futur de la primavera àrab. The protesters, particularly the families of the young people who have been killed by the police force during the 25th of January revolution, won't calm down and won't silence until justice is made, until the killers of the protesters and the responsibles of the killings of the protesters will be put on trial. So this is the most important issue that is not allowing Egypt to overcome this step and to start and to set up and to start its way of reform, of democracy. Ahmawi assegura que el moviment de la plaça Tahrir no és de tipus islàmic i que encara no és prou madur per poder participar en unes eleccions. Per això afirma que s'ha d'impedir que l'islamisme acapari el buit de poder deixat per Mubarak. If we cannot have an election where the revolutionaries can compete on a fair way, so at least when it comes for the writing of the constitution, because we don't have a constitution in Egypt at this moment, we allow it to be written by a council that's that's represented by all the political forces in Egypt, and not by the next parliament, who will, like it or not, dominated by the Islamic forces. Because if we wait until let the new parliament write a constitution, they will write a constitution based on the Sharia.
En aquest fòrum també hi van participar diputats de les cambres legislatives del Canadà, l'Azerbaidjan, el Marroc, Eslovènia, Suïssa i Espanya.